L'obra d'Antoni Gaudí és l'exponent més important de l'arquitectura modernista, moviment artístic que s'estén des de finals del segle XIX a principis del segle XX. Gaudí, arquitecte i artista genial, va fer una interpretació molt personal del modernisme, amb tècniques arquitectòniques, espaials i decoratives plenes de llibertat creativa i innovació. El Parc Güell, el Palau Güell i la Casa Milà van ser declarats Patrimoni Mundial l'any 1984. 16 anys després es van incloure 5 béns més que conformen un conjunt molt representatiu de l'essència i evolució de l'obra d'Antoni Gaudí. Així, les obres declarades Patrimoni Mundial són el Parc i el Palau Güell, la Casa Milà, la Casa Vicenç, la façana de la Nativitat i la cripta de la Sagrada Família, la Casa Batlló i la cripta de la Colònia Güell. Gaudí va ser un artista complet, que va concebre l'arquitectura com una obra d'art total, en la qual adquirien importància els edificis, però també tots els detalls interiors. Hereu en certa forma del pensament de figures com Ruskin, Morris o Viollet-le-Duc, Gaudí serà al seu torn inspiració per a futurs artistes com Le Corbusier o Dalí. L'obra d'Antoni Gaudí s'agrupa fonamentalment a Catalunya, malgrat que va treballar també en altres indrets com ara Comillas, Cantàbria, Astorga i Lleó, Castella i Lleó o Palma de Mallorca. Les seves creacions s'emmarquen en el context del modernisme i de la Renaixença, moviments culturals que es van posicionar en la modernitat i el progrés de l'època, però també van desenvolupar un fort sentiment vers les tradicions i la identitat popular.